Gent passejant, prenent alguna cosa a les terrasses dels bars i comprant. La imatge del centre d'Amposta amb la tornada del mercat ambulant que així ho permet la fase 1 de la desescalada. Això sí, en aquest mercat ambulant extraordinari, que des de l'Ajuntament han anomenat Merca Covid, només poden haver un 25% de les parades que hi havia abans de l'estat d'alarma. Vam decidir de reemprendre esta venda ambulant, però limitar-la únicament al que són les llicències de venda ambulant residents al municipi, o sigui, aquells paradistes que estan empadronats al municipi, que en tenim un total de 18. D'esta manera, com sigui que és un mercat ambulant que s'ha de comunicar al Departament de Salut, també evitem el contagi entre municipis i evitem que hi hagi un brot, perquè clar, encara estem en la primera fase recent sortits de tot això. Durant la tornada d'aquesta activitat, els agents cívics de la ciutat han estat repartint un total de 1.000 mascaretes per a tothom qui n'ha volgut. Altres agents de la policia local d'Amposta també han estat in situ per donar informació a la ciutadania i als paradistes sobre les mesures de prevenció. La tornada del mercat ambulant, com totes les activitats que s'estan recuperant en aquesta fase, ha estat molt ben rebuda. Molta gent no ho sabia, la gent se va enterant, però bueno, de moment la gent reacciona bé, tenia ganes també la gent de sortir, de veure mercat i així, és un mercat més petitet, però bueno, la gent ho ha agraït i li feien falta cosetes i això, i ens responen prou bé. Les mesures que ens han donat, doncs, distanciament, doncs, no poder tocar els articles, la neteja de les mans i això. Bueno, nosaltres també ens hem buscat un sistema de que la gent no se pugui apropar a la parada perquè no toquin les coses, per no haver d'estar tota l'estona dient a la gent no toquigues, i un sistema també per a tornar al canvi, allargant així, que no haguéssim de tocar directament ni al públic ni a ningú. Perquè no hi hagi acumulacions de gent, des de l'Ajuntament d'Amposta han dividit el mercat en diferents espais. A la plaça del mercat s'han ubicat les parades de roba i de la llar, i a la plaça Constitució i a la plaça Cecília Carballo s'han instal·lat les parades de productes frescos.